El cicle Grans Mestres referma el seu compromís amb les arts escèniques i reivindica el talent del territori amb una nova temporada. Sota la direcció i la dramatúrgia de Francesc Cerro Ferran es tornarà a donar vida a textos no convencionals, aquesta vegada sota la premissa La veu rebel, veus que reclamaran justícia i que denunciaran la violència o la corrupció. És aquesta veu que desperta davant de la injustícia, davant dels abusos de poder, davant de la por, en una època que la por ens està fent molt de mal, sobretot al món de la cultura. Aixecar la nostra veu contra l'exclusió, contra el jou d'aquest patriarcat, contra una societat immadura, una societat també solipsista. Unes veus que s'alçaran de la mà d'actors de primer nivell d'arreu de Catalunya, com Mercè Samprieto, Montse Guallart, Joan Carreras o Josep Julien, però també molt repertori que reivindica el talent de les nostres comarques amb Maru Llamolins, Bàrbara Roig o Alba Luja, entre d'altres. Tot plegat en una proposta capdavantera i única a Catalunya per la seva continuïtat al llarg de l'any. Ens agrada molt el que fa, com ho fa, la mirada que hi posa i l'energia que hi posa, i el cicle Grans Mestres és un d'aquests exemples de perseverància, la mateixa perseverància que va posar en Marc Galè per continuar-hi donant suport, i per tant, un cop més, tornem a presentar una nova edició del cicle Grans Mestres. Perquè donem cabuda a una altra manera d'expressar-nos, donem cabuda a que gent que gaudeix de la paraula i de la interpretació en gaudeixi com a públic, com ha dit el regidor, però també perquè actualment estem recollint ja molts fruits d'aquest esforç que portem des del Consorci Ciutat de Fortuny fent des del 2014. La primera sessió d'aquest cicle Grans Mestres tindrà lloc el proper dimarts 8 de febrer a Elliot dins Jo, una representació de versos del Premi Nobel de Literatura Thomas Stearns Eliot, interpretats per Mercè Samprieto i dansats per Mary Lou Renault.